Ramon Terol Girvés, resident en Alfafara. Fa 9 anys vaig muntar res al Màrsera per donar servici a tots els llauradors del poble i de pas teníem molts cultius familiars. Jo faig un alfafarem monovarietal, la varietat alfafarenca, que és una varietat de molta qualitat, però poc coneguda. Es cultiva en tota la zona esta, Alfafara, Agres, plegant hasta Biar. El faig en dos tipus de recol·lecció. El faig quan està en verd, que resulta més aromàtic i més potent de sabor, i després faig un altre estil que diguem ja és un poc més suau i més per a tot. De totes maneres, és un oli amb molt de caràcter, encara que siga madur, és un oli que té molta personalitat. En cuina és molt bo perquè és un oli que puja molt i el verd, des de luego, en una tostadeta o en un bon peixet, té molt de caràcter. Els nostres productes es poden comprar en Agrocollar Comtat i en Alfaoliva Puntes.